Una desena de participants han finalitzat el curs sobre manteniment, seguretat i tècniques detallada amb la motosserra, impartit i adreçat exclusivament a dones amb l'objectiu d'incentivar-ne la figura femenina dins el sector forestal. La formació organitzada per l'Escola Agrària del Pirineu ha tingut una durada de 4 dies, amb una part teòrica, la pràctica sobre el manteniment i, finalment, l'ús de la motosserra al bosc. Creiem des de l'escola i des del món professional d'aquest sector que és important que no hi hagi l'aprenentatge autodidacta perquè comporta molts riscos i amb aquests cursos el que volem prevenir és això, no? Aquests riscos associats a un mal ús i per això fem tot el que us he explicat molt lligat a la seguretat. El curs s'ha adreçat a dones treballadores en actiu a l'àmbit rural, tot i que també ha comptat amb participants que busquen donar-hi un ús més ocasional. Em va agradar l'ensenyament, ho vaig fer fins als 60 anys i el vaig prejubilar i llavors he fet les coses que m'han vingut de gust. I una de les coses pendents era aquesta de la motosserra, però em feia por, em feia respecte d'agafar una eina com aquesta. L'Escola Agrària del Pirineu treballa per donar resposta a necessitats del sector agroforestal, eqüestre i formatger amb diferents formacions específiques.